Junts per Catalunya planteja les eleccions del 12 de maig com un plebiscit entre Salvador Illa i Carles Puigdemont. Asseguren que els catalans hauran de triar entre un govern sucursal de Madrid o un ambiciós amb sentit d'estat. En l'acte central del partit al Montsià, la portaveu del Congrés, Míriam Nogueras, ha criticat el comportament dels últims dies de Pedro Sánchez i ha posat èmfasi en que en els 6 anys que és president del govern no s'hagi adonat dels dèficits democràtics de l'Estat. Al seu torn, la candidata de Junts més Puigdemont per Catalunya a la demarcació de Tarragona, Mònica Sales, ha posat en valor que s'hagi triat una ebrenca per encapçalar la llista, com a mostra que el partit creu en l'equilibri territorial. Sales també ha criticat la gestió de la sequera feta per la Generalitat, perquè considera que només ha fet que confrontar territoris. Porta 6 anys explicant-nos que Espanya és una democràcia plena. Aquest senyor porta 6 anys sent el president d'aquesta suposada democràcia plena. No governa fa 6 anys el PP o la dreta espanyola. Ell, el senyor Sánchez, governa el Reino d'Espanya. I ara se n'adona que en el Reino d'Espanya hi ha policies corruptos i jueces corruptos. Ara, la mala gestió que està fent el govern de la sequera. I sabeu què és el pitjor que han fet? El pitjor que han fet ha estat voler confrontar territoris. Voler explicar que les Terres de l'Ebre no som solidaris. I ja n'hi ha prou. Perquè si algú es pensa que portar aigua d'aquí cap allà és la solució a un context de canvi climàtic, és que no en té res. I per tant, nosaltres hem de defensar que no han d'haver confrontacions territorials, com tampoc han d'haver confrontacions entre sectors.